Pues estamos en barrio de Ciudad Meridiana, un barrio muy bonito, abierto, muchos árboles. Sitio de persona humilde, pero que tiene su encanto. Aquí es donde he vivido siempre y tengo mucha confianza con los vecinos. Entre ells s'ajuden molt i tot i tenir molts problemes, doncs el caliu de barri és molt latent. Vivo aquí en Torrebaró y no lo cambio esto en toda la vida. Soy vecino de Balbona y llevo 70 años aquí. Lo quiero mucho al Recondás porque mis hijas tienen un buen recuerdo de aquí, pues aprendieron a nadar aquí. El Pla de Barris no deixa de ser una política municipal que es desenvolupa a diferents barris de la ciutat de Barcelona amb un objectiu principal, que és ajudar a revertir les desigualtats. I com ho fem això? Ho fem amb l'ajuda dels veïns i les veïnes dels barris, que ens ajuden tant en la construcció, en la definició del propi pla, com també en el seu desenvolupament. La zona nord de Nou Barris està conformada pels barris de Torrebaró, de Ciutat Meridiana i Vallbona i són la porta d'entrada i sortida a Barcelona i el punt de connexió tant amb el Besòs com també amb la muntanya de Collserola. Jo crec que els trets definitoris de la zona nord són, per una banda, tot el que té a veure amb la seva ubicació en el mapa i com l'orografia determina molt la vida en aquests tres barris. Jo crec que orografia, un teixit comunitari fort i també de la presència de les desigualtats són bàsicament les característiques de la zona nord. Una de les intervencions clau és la millora de la connectivitat entre la part alta i la part baixa de Torrebaró i un altre dels elements centrals és la millora de l'accessibilitat amb la construcció d'unes escales mecàniques en el cas de Ciutat Meridiana. Al cas de Torrebaró actuem al Campillo de la Virgen, generant un nou equipament per a la pràctica esportiva, però que també pot ser un espai per fer la festa major, per fer una festa, un cinema a la fresca o el que calgui. I en el cas de Ciutat Meridiana és la zona esportiva provisional on està ubicat l'antic camp de futbol i que ara recuperem per l'ús i gaudi dels veïns i veïnes. Aquest espai, la gent el reivindica com dir, doncs feu alguna cosa que la gent gran pugui passejar per una zona, que pugui fer una mica de metros sense haver de pujar i baixar. I hem reclamat molt que hi hagi un disseny de camí plantejat al llarg de tot el recorregut. Un altre dels projectes motors que té el Pla de Barris de la zona nord és el que té a veure amb l'acció comunitària. I aquí, a banda del reforç del teixit associatiu i del teixit, sobretot, dels i de les joves, hi ha una altra pota molt gran, que és el tema de l'educació. I un dels projectes centrals és el projecte d'ensenyaments artístics dins de l'aula, que és el projecte Educat. Es el primer año que bailamos en el cole. Me ha encantado breakdance y me he sentido muy feliz cuando he bailado. Me lo he pasado súper genial. Lo más difícil es de cogerse con una mano y aguantarse 10 minutos. Bueno, el paso, a ver. 5, 6, 7 y... Educats és un projecte que ens demana Pla de Barris d'engegar aquí a la zona nord i bàsicament treballem amb les arts escèniques, teatre, dansa i música en totes les seves variants, amb l'objectiu de millorar relacions i vincles i també el seu benestar emocional. Però què passa? Que he d'expressar, he de moure tot el meu cos quan ballo, he de somriure, he de mirar. El més important, com soc un artista, he de transmetre. 5, 6, 7 i... Doncs el que fem amb aquestes classes és treballar amb la dansa tot el tema de l'educació amb els infants. Valors, prejudicis, pors... La dansa és un paper, un fil conductor que ens ajuda a entendre tot això, no? I així poden tindre diferents mecanismes per solucionar els seus conflictes emocionals. 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6...
7, 8. Un pla de barris a la zona nord no podia passar sense posar l'habitatge al centre. És una de les principals problemàtiques, l'emergència habitacional, l'emergència residencial del territori, i per tant el que fem és tractar d'apropar serveis de proximitat en matèria d'habitatge i apostar per la rehabilitació com una de les eines clau per revertir aquesta emergència residencial que existeix. El Pla de Barris de la zona nord es troba ara ja en la seva fase de creixement, no? És el moment de materialitzar tot allò que hem anat pensant. Però la participació principal ve ara, implicant-se en el desenvolupament de les accions i ajudant-nos també a la seva execució final. Al barri de Ciutat Meridiana i com a mestra de l'escola he pogut observar que tot i els diferents problemes estructurals que tenen la majoria de famílies, el caliu i el companyerisme que es van entre els veïns realment és molt bo.